També és important tenir en compte que una infraestructura com aquesta és reivindicada durant molts anys, és important per la cohesió territorial i econòmica, perquè aquesta comarca és la que està més distant de Palma, la que té un transport públic més precari. Aleshores, una infraestructura com la xarxa ferroviària permetria una interconnexió com a mínim fins a Manacor, que al capdavall hauria de liderar aquesta capitalitat econòmica de la comarca, i això facilitaria l'accés de ciutadans d'Artà, de Capdepera, de Son Servera i de Sant Llorenç en el centre més important de la comarca de Llevant. Per tant, aquesta cohesió econòmica i territorial que ens permetria aquesta infraestructura reivindicada durant tant de temps, crec que no és assenyat ara aturar-la. I remarcant o afegint allò que ha dit en Pep, crec que el fet que se mos hagi comunicat o mon hàgim assabentat per la premsa també no són les millors fórmules. Nosaltres volem reivindicar que el president del govern se reuneixi amb nosaltres, mos comuniqui quines són les intencions reals i mos faci arribar si aturaran definitivament les obres o no, perquè per nosaltres és una infraestructura reivindicada important que ens ajudarà en aquesta cohesió territorial i econòmica que els municipis necessiten en aquest temps de crisi.